hi ha moltíssims artistes que volien ser avui aquí i no ha pogut ser. No hi cabem tots, això hagués durat massa, per tant s'ha excusat el Joaquín Sabina, el Loquillo, Joan Manel Serrat, gent que no canta però que els agradaria cantar molt i de vegades canten massa, com el Vargas Llosa, i fins i tot ballarins es volien apuntar. No sé, hi ha tantes companyies de ballarins des de l'A, B, C fins a la X, Y i Z. Però he trobat a faltar. Fins i tot el cor del Liceu volia venir. Orfeons, i no ha pogut ser. Per tant, com que falta una miqueta d'òpera, m'hi arrenco. Ningú dormi, no t'adormis. Llibertat, dolça princesa, que avui ets presonera. Mirem les estrelles que tremolen d'enyor i d'esperança. Per quin misteri esteu tancats? El vostre nom tothom sabrà. Sí, sí, diguem-lo fort i diguem-lo clar. Quan el sol surti la llum brillarà. El nostre cant estripi aquest silenci i ens farà lliures. Aquí entra el cor. I en nom d'aquesta llibertat lluitarem si cal fins morir, morir. Fora foscor i que brillin les estrelles, brillin les estrelles. El demà és victoriós, victoriós.